data que ens recorda qui som, d'on venim, però sobretot cap a on anem. Un dia per passar per damunt de la imposició i la negació espanyoles. Per dir-ho ben clar, som països catalans. Enguany, el nostre poble ha demostrat la seva força davant els atacs rebuts. No han aconseguit fer-nos callar. Ni amb lleis espanyolistes i patriarcals com el TIL o la reforma de l'avortament, ni amb operacions repressives contra el nostre jovent, ni tampoc en nous projectes especulatius. És per això que hem de seguir caminant, perquè sumant victòries, la construcció del socialisme feminista és possible. És per això que l'esquerra independentista vàrem néixer ja fa més de 3 dècades. I el camí que tenim per davant només es pot recórrer d'una manera, amb la lluita. I lluitar implica desobeir, no acceptar allò que ens ha vingut donant. Fer caure un règim hereu de 300 anys d'ocupació i fer despertar un poble hereu de 300 anys de resistència. És el moment de sumar forces. Necessitam la unitat popular. El poble treballador de Mallorca necessitam un bloc polític fort, capaç de lluitar, de desobeir, de donar veu a les que fins ara no l'han tingut i que no oblidim mai ni d'on venim ni cap a on anem. Perquè el 31 de desembre és una data per recordar, però també de mirar cap al futur. Fer-lo realitat és qüestió de lluita, il·lusió i compromís. I avui més que mai és qüestió de desobediència.